Canviant de tema, el Ministeri d'Indústria congelarà el preu de la llum en la revisió del mes d'abril, malgrat que el preu de l'electricitat ha baixat un 9%. Tot i així, el preu final es manté perquè els costos fixos de les factures han pujat un 10%. Des de l'administració pública justifiquen el preu actual de la llum. S'està arrossegant una situació des de fa anys, diuen, en què no es paga el que costa generar l'electricitat, sobretot a les illes, on produir-la és més car. Que hi ha aquest problema, que és el dèficit de tarifa, que forma part d'un problema de l'endeutament del sistema elèctric, que tard o d'hora s'haurà de solucionar i fer que l'electricitat no generi contínuament dèficit. Llavors s'hauran de regularitzar a l'alça aquests preus. Consideren que el problema del sobrecost de l'electricitat no ve tant per les pujades de tarifa, sinó per un sobreconsum a les cases o empreses. Crec que l'electricitat és un tipus d'energia molt fina, de luxe, que serveix per alimentar molts tipus d'aparells i que fer calefacció o aigua calenta a partir d'electricitat és un luxe que aviat no ens podrem permetre. Des d'associacions de consumidors estan en contra de la pujada o manteniment del preu de la llum. Las subidas que se van produciendo no existe una justificación que las sustente. Y la prueba la tenemos en este momento cuando hay grandes conflictos en las zonas que producen petróleo, que podrían de alguna forma encarecer la materia prima, pues justo en este momento se ha vendido la electricidad más barata. Les pràctiques d'estalvi energètic a les llars poden fer disminuir entre un 40 i un 80% els rebuts anuals de les famílies.